Bona tarda, companyes i companys. Sigueu benvinguts a Meridiana Resisteix. Molt bé. Gràcies, moltes gràcies, companyes i companys. Del llibre de poesia completa d'en Joan Salvat de Passeig us llegiré un poema. El poema és Nocturn per acordió. Heus aquí, jo he guardat la fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar la fusta al moll. Però jo he vist la pluja barrals sobre els bots i de sota els taulons arraulir-se el peu fet de l'angoixa, sota els flandes i els meris, sota els cedres sagrats. Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada, sense llum als vagons, i he fet un foc d'estelles dins la gola del llop. Vosaltres no sabeu què és guardar la fusta al moll.